Justament avui, fa 330 anys, en aquell lloc varen assassinar a la foguera tres persones mallorquines, Caterina Tarongí, Rafael Valls, Rafael Tarongí. També a les entitats aquí presents realment per existir, per demostrar que l'oblit no és una opció. Que cada año conmemora este acto de crueldad, de ignomicia y de toda esta gente que fue quemado viva, los dos hermanos Valls y Caterina Tarongí. Jo vull ser un poc positiu i pensar que els descendents d'aquesta gent que varen relaxar els nostres avantpassats, en poques paraules, varen contribuir d'una forma molt singular a la construcció de la nostra terra. És necessari fer-te com aquest? Sí, és totalment necessari. Sempre ho ha estat i sempre ho serà. Estem parlant d'història. Història sempre ha passat, però l'hem de mirar en clave de present i de futur. I crec que tots podem dir allò de mai més pus, mai més, nunca más, never more. Per tant, gràcies i seguirem fent aquest acte els anys que siguin necessaris. També he de dir que la majoria dels que integram aquesta associació no som mallorquins, però sentim la qüestió xueta com pròpia, perquè vivim aquí, trobam que som d'aquí, i vull donar un missatge cap en el present i en el futur, perquè aquestes coses que, si no les recordam, se tornen a repetir. Per aquests actes, com el d'avui, contribueixen a reconèixer i reconciliar uns fets en una època actual que ha estat decidida a anar a la recerca d'un futur prometedor per tots. La comunitat jueva, que és una hereva directa de l'aljama desaparescuda 1435,